em dic Rami i us voy a explicar el trabajo dels leons. Molt bé. Mica més alt, Rami. Va. Presentació. Els leons ha estat una icona per la humanitat. Des de fa mil·lennis apareixent en cultures d'Europa. Molt bé. Per què has triat aquest animal? Rami, per què l'has triat? Perquè us gusta molt. Molt bé. Parts del seu cos. Per el seu cos. El lleó és un mamífer carnívor de la família dels felins i una de les quartaferes de gènere Panthera és un felí. Protecció del cos. Tot i que els lleons adults no tenen depredadors naturals, les obedeixen que la majoria pateixen quina mort. Vida social. Els lleons viven en grups formats per femelles. Els seus cadells i alguns mascles que tenen la missió de defensar el seu territori. Reproducció. No, com es reprodueixen? Pues reproducen. La majoria de los niños ja s'han reproduït a l'edat de 4 anys. Període de gestació. Els lleons no s'omplen a cap moment en particular de l'any i les Espera. El període de gestació dura quants dies? 100 dies. 110 dies. I quantes cries poden tenir? Quants lleons o lleones petites poden arribar a tenir? 3 a 4. De 3 a 4. Vale. A què els agrada jugar? No llegeixis, explica'ns-ho. Perquè així s'entrenen. Juguen perquè així s'entrenen. Molt bé. De què mengen? Què recordes que mengen? Carn. Com? Carn. La carn de quins animals? La carn de zebres, de peixos i de més coses. Molt bé. On viuen? A l'Àfrica. A l'Àfrica. A l'Àfrica. Curiositats. Els fòssils més antics coneguts sempre a un lleó prové de l'Austràlia i podran tenir unes entitats de 3 a 5 milions d'anys. Alguns científics han identificat el material com
pertanyent a Pantera Leó. Molt bé. Fins aquí. Espero que us hagi agradat. Molt bé.